L'assessorament legal que presta la Fundació és una necessitat, bàsicament. És una necessitat perquè en aquests moments, si parlem de persones que tenen unes necessitats personals derivades d'una situació de manca de protecció i manca de solidesa en la seva situació personal, com poden ser persones de la tercera edat, persones que siguin dependents, persones incapaces, el que necessiten també moltes vegades és tenir un recolzament a tots els nivells i un d'ells és el legal. L'assessorament legal és normalment és un dels forats que moltes persones tenen i sobretot persones en situacions de dependència, situacions desvalgudes, necessiten d'una manera més directa un recolzament i un aprofitament d'aquest servei. Per això la Fundació en aquests moments l'està donant i crec que és una situació que tapa molts forats de moltes persones. L'assessorament legal des de la Fundació es presta des de l'any 2013. Bàsicament s'articula de la següent manera. A través del treballador social es fa una primera consulta i el treballador social intenta d'alguna manera vehicular la possible necessitat que tingui l'usuari respecte de l'assessor legal, que en aquest cas sóc jo qui ho presta. El servei. Llavors, a vegades el servei es fonamenta en una consulta molt puntual que es pot resoldre a través d'una trucada de telèfon que em pugui fer el treballador social, un correu electrònic, depèn de la complexitat, i a vegades sí que es necessita una entrevista personal que llavors s'ha de concertar a la seu de la Fundació, s'atén a l'usuari o usuària, se li dona la resposta que sigui oportuna i endavant. Si d'això s'hagués de derivar un tema judicial o s'hagués de derivar algun tràmit, aquest sí que el podem portar també, sempre i quan es tingui en compte la llibertat d'elecció de lletrat per part de l'usuari, evidentment. Els perfils són molt variopins, perquè pots trobar des de gent que realment ve a la Fundació intentant trobar un assessorament legal simplement pel fet de que la Fundació té un tarannà molt particular. Pots trobar gent de la tercera edat que es podria dir que està desorientada i vehicula la seva necessitat a través de la Fundació pràcticament per casualitat, perquè se n'adona que hi ha aquest servei d'orientació jurídica un cop han vingut per altres motius, i també pots trobar persones que estan absolutament desvalgudes, que no tenen cap altra sortida ni cap altre ajut per part de ningú, i que tampoc tenen una manera clara de saber buscar aquest possible ajut en altres àmbits. La casuística que es planteja a l'assessoria jurídica de la Fundació és molt variopinta, també. Bàsicament, sí que ens trobem persones que tenen necessitats de caràcter patrimonial, perquè, clar, pots trobar-te persones que no saben ni què és un testament, ni com s'ha de fer un testament, ni quines conseqüències té el fet de tenir o no tenir un testament. Llavors, des del punt de vista patrimonial futur, en trobem situacions molt sovint que són clarament de caràcter de dret successori. Llavors, també trobem situacions de necessitat pròpia, o sigui, de persones que tenen necessitat econòmica, perquè no tenen recursos, i sí que tenen una família, uns familiars que en un moment donat podrien fer una prestació d'aliments, o sigui, una ajuda econòmica a aquesta persona, i també se'ns han plantejat casos d'aquests. Hi ha una altra possibilitat, que és tot el que és derivat de l'estat del benestar, o del que queda d'ell, que seria tota la qüestió de pensions, prestacions públiques i demés. I per una última possibilitat, i tenint en compte una mica els anys immediatament viscuts i la situació econòmica, també hem resolt alguna consulta, bastants, desgraciadament, relatives a mòbil immobiliari i situacions derivades de veïns i relacions de veïnat. Casos d'homofòbia n'hi ha. I a vegades són casos d'homofòbia encoberta, a vegades són casos d'homofòbia clarament oberta i clarament descarada,
I el que sobta és que trobis a ple segle XXI, ja a l'any 2013, a les portes de 2014, amb situacions en les quals hi ha persones que donaven per sentat que tot el que era l'homofòbia ja no existia i que en un moment donat de la seva vida, desgraciadament en moments de feblesa per edat, per situacions econòmiques, per situacions personals, es troben que l'homofòbia existeix. I l'homofòbia no com una qüestió abstracta que se la troben probablement amb veïns o amb amics, sinó inclús amb la pròpia família.